família, com esteu? Jo estic de conya, perquè estic a la Cerdanya, que és un lloc que ja de sèrie m'agrada. Vens aquí, respires aire pur, veus aquest paisatge, aquestes muntanyes, aquesta gespa... Això és fantàstic. Però és que, a més, han muntat aquí un festival que heu de veure. Estic parlant de l'Outlet Cerdanya. És un outlet. Pots venir a fer shopping i comprar bones marques a preus impressionants. La iniciativa surt de que nosaltres som fabricants, el comerç està com està i ens hem ficat amb l'ambient aquest dels outlets. I després has de reunir més food trucks, chill-out teixins, espectacles, música... Ho has de reunir tot perquè la gent surti de casa i vingui a comprar. Ens ha arribat un amic d'una persona del treball i al final hem dit, bueno, pues tenemos que venir, ¿no? Perquè veig que tu has comprat bastant, eh? Sí, mira, no sé, m'he animat, he trobat coses que m'han agradat i ja està, i sí, sí. Hi ha moltes activitats, pots fer de tot, amb els nens, amb la família, bé. Però veiem que vinguin unes 20.000 persones. Doncs en aquest moment, des de l'organització de l'Outlet Cerdanya, gent de l'estaf, l'Ernest, està fent l'entrega als guanyadors, a la Montserrat i al Francesc, d'aquests dos premis que vam sortejar a través del Club 105 de RAC 105, aquest sopar al restaurant Cala Núria i també aquesta nit d'hotel a l'hotel Villa Paulita de Puigcerdà. Fantàstic, ens encanta les activitats, les ofertes són estupendes, estem encantats aquí, la veritat, avui ja hem fet algunes compres. I els de RAC 105 hi som, amb l'escenari de RAC 105 i una sessió del Club 105 animadeta. Quedeu-vos. Quedeu-vos.